això ja està gravant, crec. Ara miraré si no. Mira. Perquè abans era sota el pregravat. Vols que faci algun tipus de marca? Bueno, puc fer jo així. Vale. Perquè si no des d'aquí no s'escoltaria. Vale. Benvinguts, ara sí, un altre cop a Mentre. Avui ens torna a acompanyar el Raül Garriga Sait i és per presentar-nos aquesta introducció que ha fet El Sagrat del Rodolfo Otto, que és dins aquesta biblioteca de pensament contemporani que edita l'editorial Fragmenta. Benvingut, Raül. Gràcies. Què tal, com estàs? Benvingut de nou. Bé, no, molt content de desvirtualitzar de veure finalment. A les aventures aquestes anecdòtiques que ens diem nosaltres. Ara entrem per el pensament contemporani que ens ve des de la mà del Fragmenta. Nosaltres també, amb la nostra vessant que tenim d'estudiants, volíem fer una arribada, una forma d'aterrar a tot aquest pensament contemporani i avui, en 15 minuts, els 15 minuts que tenim, aterrar a aquest llibre que has traduït, has introduït i que ha sigut El Sagrat, que ja no tenim el títol, ja hi ha gent que ha començat a aixecar-se polseguera, però sí, El Sagrat és una idea de tres vacinals i vacinals de l'idea de dir. Clar, m'agradaria, i crec que fas també la introducció, però arribar i dir què ens porta a Rodolfo Otto, perquè sí que dins de la vessant acadèmica podríem destacar el nom de Rodolfo Otto conjuntament amb Messiaen i Iliade, etc. Però ara tenim aquest llibre. Com hi arribem? Com hi arribes també tu, que també és una mica l'experiència? De fet, jo crec que aquest llibre hi vaig arribar molt abans de llegir-lo, perquè és un llibre que encara que no l'haguem llegit ha tingut molt pes en els estudis sobre religió, fins i tot en una certa antropologia, perquè és un llibre que de fet forja tot un vocabulari que després s'ha fet servir per parlar del fenomen religiós en els contextos. Per exemple, adjectius com ara numinós, no? El numinós, el numinosum, és un neologisme que s'inventa ell a partir del llatí, segons Rodolfo Otto, o per exemple mysterium tremendum, fascinans, són tot termes llatins que ell alguns els recupera, alguns els treu de Luter, d'altres més o menys els forja ell, però que identifiquen alguns elements de l'experiència del sagrat o de l'experiència religiosa i que han acabat formant part del llenguatge més o menys acadèmic o més o menys assagístic sobre la religió. Per tant, és un llibre que encara que no l'haguem llegit, és un llibre que hi és en moltes coses que llegim i que ens trobem. M'agradaria també entrar en les parts que té aquest llibre, perquè també ens agradaria veure quines parts han estat més dolents, quines parts donen i que també puguis presentar també la teva visió de tot plegat. Ara ens deies, no? La part de la influència, el que fa els noms i aquests noms que citaves són aquests factors que gairebé ocupen gairebé la primera part del llibre, que és aquesta enumeració constant, però després n'hi ha d'altres de parts que necessitaries de separar o de col·locar. Sí, no sé si et sembla que parlem un moment d'aquesta primera meitat, en la qual fa tota aquesta anàlisi del fenomen del sagrat. És una part, primer que fa un gest que és bàsic, que per mi és el gest fonamental del llibre, al començament, que és explicar que el sagrat no és el mateix, o sigui, no és un terme moral, no és el mateix que el bé, i tampoc no és un terme directament metafísic, o sigui que el sagrat designa un aspecte de l'experiència que no és d'entrada ni una experiència de la moral ni una experiència de la metafísica. I justament per això ell fa servir aquest terme numinós per designar el sagrat al marge de la moral. Clar, què ens passa a nosaltres? Que nosaltres del sagrat no hem acabat dient sant, no? Parlem dels sants i de fet moltes paraules, per exemple la paraula per dir sagrat en grec, hagios o posios, són paraules que han acabat designant els sants cristians, no? I aleshores, clar, per nosaltres sant vol dir impecable. Per tant, hem de seguir aquesta associació entre el sagrat i la moral. I ell diu que aquesta associació és un fenomen que s'acaba produint, però que no és originari, que no és fonamental la idea del sagrat. I per tant, cal mirar d'entendre la idea del sagrat en els seus propis termes. I aleshores per això ell desplega tot un llenguatge específic bastant prolix, diguéssim, perquè fa servir molts termes diferents per designar diferents aspectes del sagrat. Un és el terme de mysterium, o sigui, el fet de
Mysterium fa referència a una experiència d'allò que és totalment altra, d'aquella cosa per la qual no tenim conceptes. I aquesta és també la idea bàsica de l'inici del llibre. El sagrat és irracional no en el sentit que sigui salvatge o primitiu, una cosa així, no necessàriament això, sinó que és irracional en el sentit que no es pot reduir a un concepte, que podem fer servir raonaments per acostar-nos-hi. De fet, ell diu, hi ha un moment en el llibre en què diu, si el lector d'aquest llibre no ha tingut una experiència del sagrat, no cal que continuï llegint, perquè no sabrà de què li parla. No? O sigui, és fins a aquest punt, el parla del sagrat en termes no conceptuals o conceptuals. I de fet, tota aquesta tensió entre el discurs conceptual, racional, i l'experiència del sagrat, que és prèvia a tot això, és de fet la tensió de tot el llibre. El llibre està construït a partir d'aquesta tensió de drets nacionals i drets irracionals. I aleshores ell el que fa, doncs això, hem parlat del moment del Mysterium, també parla del factor del tremendum, o sigui, el sagrat com una cosa que fa por, com una cosa estremidora, que fa tremolar. Hi ha molts moments a la Bíblia en què Déu es presenta com un desconegut que ataca algú sense cap raó aparent, per tant com una força inquietant. També hi ha el sagrat com a fascinans, com una cosa que meravella, que ens atreu, que ens deixa embenedits. Per tant, fa un recorregut per tots aquests factors tal com es manifesten en diferents moments de la història de les religions del món, perquè de fet ell era un teòleg luterà, però fa servir exemples del judaïsme, del cristianisme, de l'hinduisme, del budisme, per tant té una visió universal del fenomen religiós. Això pel que fa a la primera part. Després tu pots tallar-me en qualsevol moment, estic enrotllant aquí. Després el llibre té dues parts que són, vaja, que semblen bastant diferents. Una part més kantiana, que potser és la més sorprenent del llibre, perquè és una part en la qual intenta reformular tota aquesta anàlisi del sagrat en termes kantians i presenta el sagrat com un a priori de l'ésser humà, o sigui, com una disposició que tenim, que la desperten experiències sensorials, aquesta disposició, però la disposició hi és d'entrada, hi és en el fons del cor. Formava part de l'ambient intel·lectual en què ell es movia, d'acord, i per això fa servir aquests termes kantians que avui són els que potser ens sobten més. En tot cas, la idea de fons és que el sagrat és una disposició humana universal. Hi ha persones que potser la tenen d'una manera més forta, més desenvolupada, però vaja, la idea de fons és aquesta segona part. I l'última part, que és la part més històrica del llibre, és una part en la qual fa un recorregut pel judaïsme i les diferents formes del cristianisme. I de fet el que fa és resseguir les manifestacions del sagrat en l'Antic Testament, en el Nou Testament, a Luter, per exemple, i en el cristianisme del seu temps, també fent una reflexió sobre el cristianisme del seu temps. I aquesta última part ens pot sobtar bastant avui dia perquè és una part en què ens adonem que aquell llibre, que comença com una anàlisi molt acadèmica. He arribat a llegir una anàlisi fenomenològica. Sí, una anàlisi, sí, té alguna cosa de fenomenologia al llibre, sí, tot i que no és que faci referència a Husserl ni que el puguem posar en relació amb la fenomenologia del seu temps, però sí que fa aquesta sensació. O sigui, comença amb una anàlisi molt estricta, per dir-ho així, sembla una anàlisi fins i tot bastant distanciada al començament, i al final del llibre veiem que és un llibre escrit des d'una experiència profunda del cristianisme, des d'una experiència del sagrat que ell defensa i de fet els últims paràgrafs del llibre acaben sent una apologia de l'experiència del sagrat que hi ha en el cristianisme i en Crist especialment. Per tant, és un llibre que té com dues cares, és un llibre que d'una banda forneix moltes eines per analitzar el sagrat des d'un punt de vista que no ha de ser necessàriament religiós, si no vols, la persona que en parla, però en canvi acaba sent un llibre realment de religió en el sentit des de l'experiència religiosa. Clar, i ara fixant-nos, no? Perquè d'alguna manera ara parlàvem d'aquest exercici de llenguatge i deies aquest neologisme que és el nominiós, i aquest nominiós com acaba esdevenint també part central o gairebé central del llibre. Com entendríem aquest nominiós?
perquè ell en dona definicions i després l'utilitza en diversos capítols i el va buscar, no? En Luter, el va buscar en l'Antic Testament, el va buscar en certs llocs. Com l'entendríem si és una experiència gairebé d'un moviment? He arribat a llegir també que és col·locar un moviment personal en la recerca o en el trobament d'aquest fet religiós i que per tant després també he trobat definicions en les quals apareix la concepció d'història que també apareix. Hauríem d'entendre aquest viatge, com aquesta experiència, com aquest col·locar-se dins d'aquest moviment que és el sagrat? Hi ha experiència, hi ha història, sí, hi ha tot això, però jo crec sí, o sigui, la idea d'experiència és important, a mi em sembla que per entendre per què s'inventa aquest terme és important pensar que ell era un teòleg luterà i que per tant ell era una persona que coneixia la història de la teologia molt bé. I encara que sembli paradoxal, jo crec que el que fa ell inventant-se aquest terme és intentar fugir del discurs teològic sistemàtic, dogmàtic, de les construccions històriques de la teologia. Per què? Perquè ell té una intuïció que jo crec que és molt bona i és molt interessant. Ell diu que la teologia occidental consisteix en una gran racionalització de la religió. O sigui, la teologia occidental ha intentat fer construccions conceptuals i per tant racionals en aquest sentit, doncs al voltant de la idea de Déu, de la Trinitat, de l'encarnació, de tots els aspectes centrals del cristianisme. Això vol dir que aquesta teologia ha creat un llenguatge que de fet és posterior a l'experiència religiosa. O sigui, és un llenguatge superposat a aquesta experiència. I és un llenguatge que de fet es troba a la base de moltes racionalitzacions posteriors. De fet, la ciència, el llenguatge de la filosofia moderna, de la ciència, sense tota la teologia medieval no s'entendria. No? Vull dir, tots aquells edificis sistemàtics que fa la teologia medieval són la base de molts sistemes filosòfics. Doncs bé, tot això hi és, tot això ell ho valora com una part de la riquesa de la història de la teologia i del cristianisme, però alhora ens diu que totes aquestes construccions no capten l'experiència del sagrat, són una altra cosa, són racionalitzacions, però l'experiència del sagrat és preracional, irracional, preconceptual i també és premoral. I per tant, tant els sistemes morals com els sistemes filosòfics, teològics no poden captar aquesta manifestació inicial del sagrat tal com la trobem en l'Antic Testament, en la religió grega, per exemple, o en altres llocs. I per això ell s'inventa una paraula nova. O sigui, ell s'inventa una paraula nova, numinós, per fugir de tot això. O sigui, per delimitar un espai que no caigui dins el camp, diguéssim, de la teologia més sistemàtica o de la moral. I aleshores, com s'ha d'entendre aquest numinós? Per arribar-hi, ell fa tot aquest desplegament de conceptes que de vegades són contradictoris. Ell mateix ho diu, que l'experiència del sagrat és una experiència paradoxal. Ell parla de vegades d'una harmonia contrastiva, diu ell. O sigui, en l'experiència del sagrat hi ha elements atractius, hi ha elements de plaer, i podem pensar en el misticisme, no? Podem pensar en aquella Santa Teresa de Bernini que sembla que tingui un orgasme, no? Que està en èxtasi, vull dir, aquell moment de plaer, però alhora podem pensar en el dolor de l'experiència mística, en els estigmes, no? O sigui, hi ha aquesta dualitat, hi ha el plaer i el dolor. I ara he parlat de misticisme, però no necessàriament cal anar al món dels místics, eh? Vull dir, el sagrat per ell és una cosa que es pot donar també en àmbits no necessàriament místics. Per tant, el luminós és un intent d'apuntar a tot aquest conjunt d'experiències, no? Que són diverses, però que podem connectar d'alguna manera. I que, de fet, ell de fet, quan escriu això, també hem de pensar que ho fa en un moment en què, justament a conseqüència de l'imperialisme europeu, s'han fet molts estudis antropològics, etnològics, al voltant de les religions o dels fenòmens més o menys religiosos dels pobles colonitzats i per tant ell escriu en un moment en què hi ha la sensació que cal reformular el llenguatge de la teologia per parlar de la religió com un fenomen universal, no? Perquè el llenguatge dels grans monoteismes doncs, no servia per parlar de la religió dels maoris o dels inuits. Clar, ara això que apuntaves a mi em porta també un altre viatge, que és el que d'alguna manera també necessita del llibre, que és des d'on plantegem els dubtes religiosos. Que jo crec que d'alguna
manera també que tu apuntes a la introducció, que és qui ha de fer amb aquest vocabulari teològic, i parles de la creació d'un llenguatge teològic, però en un moment en què arriba la sociologia, l'antropologia, etcètera, des d'on fer una anàlisi de la teologia o des d'on aproximar un món que també contextualment també és marcat per certs factors, no? per certes crisis, Sí, naturalment. De fet, el llibre, jo crec que en certa manera el Sagrat és una expressió d'una crisi d'una crisi o d'una gran transformació. Pensem que és un llibre que es publica durant la Primera Guerra Mundial, que és dels moments de crisi, no? De tota la civilització europea, és el moment en què Spengler està treballant amb la decadència d'Occident, és un moment en què hi ha una forta sensació a Europa de la necessitat de tornar a trobar uns fonaments, no? de fonamentar una altra vegada la civilització europea, si volem dir així. Hi ha això i alhora hi ha el fet que la cultura europea cada vegada era més secular. No? S'havia anat secularitzant en totes les classes socials, tant en la burgesia com en la classe obrera, i l'Estat, més o menys laic, encara que fos confessional, però l'Estat com una força superior a l'Església, no? S'havia anat imposant, i per tant l'Església havia perdut un pes important en la vida de la gent. Rudolf Otto escriu en aquest moment, i escriu en aquest moment des d'una posició que en podríem dir liberal. Ell havia sigut, de fet, diputat liberal a Alemanya, i per tant escriu des d'una posició que accepta aquests canvis socials, no? Tot i que no en parla directament, però no escriu des d'una posició reaccionària o constrictora, però alhora, justament, jo crec que com que accepta aquests canvis institucionals, aquesta erosió de la institució religiosa, el que fa és revalorar l'experiència religiosa. Si la institució religiosa perd pes, això és un fet, diguéssim, circumstancial, històric, que es pot donar, però en canvi, des del seu punt de vista, l'experiència del sagrat no és un fet circumstancial, és un fet estructural de l'ésser humà que es dona de maneres diferents al llarg de la història, però que es pot donar tant a l'Antic Testament com al segle XX. A l'última entrevista que et vam fer vam acabar també parlant que a vegades tendim a uns discursos molt afalagadors de la cultura en salva. Ara també podríem fer un discurs molt ampli de això és molt actual, és un llibre molt contemporani, el que sigui, però sí que hi ha un cert aspecte, que és ara mateix això que explicaves, no? En un context de crisi, com revaloritzar el sagrat, que això no fa no gaire, un senyor com l'Eslavoj Žižek anava cap al mateix sentit, per tant, com ens trobem amb una mica experiències amb el nazisme que a tothom o que s'hi acaba tendint, no? O com la contemporaneitat també es tradueix a autors més contemporanis, també tendeixen, per tant és una tendència bastant moderna, postmoderna, ja el vulguis. Sí, de fet, jo crec que justament en un moment com el nostre, en què hi ha molts discursos espirituals al nostre cultura, no? Moltes menes diferents, de vegades d'espiritualitats més o menys difuses o mal enteses o a partir d'elements orientals més o menys reinterpretats, no? Però són discursos que els trobem a tot arreu i que els trobem de vegades d'una manera més seriosa, de vegades d'una manera més banalitzada, però són a tot arreu, no? I jo crec que una cosa que hi ha darrere d'aquests discursos sovint és una sensació, sovint és la sensació que en la nostra experiència religiosa, quan dic nostra vull dir la que tenim a darrere més immediatament, la del cristianisme, ha perdut una mena de contacte amb el sagrat i en canvi doncs, en l'hinduisme o en el budisme o en religions orientals allà sí que trobem una experiència realment autèntica. No? Jo crec que en el nostre temps una mica això hi és. I en aquest sentit el llibre de Rudolf Otto és molt interessant perquè té una mirada universal sobre el sagrat i per tant fa una anàlisi que jo crec que pot interessar qualsevol persona que avui dia en algun moment se senti atreta per un discurs espiritual, no? Perquè és un llibre en què hi ha referències al budisme zen, hi ha referències al taoisme, hi ha referències naturalment al judaïsme, a l'islam,
i t'explica que de fet en el fons hi ha una experiència del totalment altre, no? D'allò que és totalment altre, d'allò que no podem conceptualitzar, que és comuna i que s'acaba expressant de maneres diferents però que és comuna. I per això trobo que és un llibre que ens pot ajudar a mirar-nos amb uns ulls nous la tradició cristiana, justament la que tenim més a prop, no? La que tenim a les esglésies, la que tenim al nostre voltant, perquè ens ensenya aquelles coses que el discurs teològic de vegades no ha explicat prou bé o de vegades ha amagat, no? Ha deixat de banda. La tradició d'aquest país barroc, no? Podríem acabar l'entrevista dient. Doncs moltíssimes gràcies, Raül. No sé en què ens sorprendràs ja el proper cop que et trobem d'entrevistar, suposo que també amb un centenari, no? Que ve d'aquí poquet, no? Sí, és veritat que d'aquí, sí, l'any vinent serà el centenari de la Bernat Metge, fundada el 1922, per tant, ja parlarem, sí. Com sempre, aquí estarem, amb Mentrimetres. Moltes gràcies, Raül, Gràcies a i vosaltres. esperem retrobar-nos. Moltes gràcies.